Llibertat per als dos darrers migrants algerians arribats a Eivissa el passat cap de setmana. La manca de places en els diferents centres d'internament d'estrangers de la península ha fet que la Policia Nacional els hagi hagut d'expedir documentació provisional mentre romanguin a Menorca i en espera de tramitar-ne la repatriació al país magramí. Volíem dir a Eivissa. Dimarts, la resta dels migrants, 58, ja varen ser traslladats a València i a Madrid en un avió i els tres menors d'edat queden en el centre de menors del Consell d'Eivissa.